Doncs bé, continuem aquí, aquest calaix de sastre. Són 2:15 de la nit a Vic, la mateixa hora tenen a Sant Bartomeu del Grau, curiosament a Badalona també, però a Washington DC, que són molt diferents i no tenen jornada de reflexió, com ens deia l'amic Bernils, són 2:45. I les eleccions continuen, mana'm. Hauríem de resar en pare nostre. Té raó, té raó. Escolti'm, digui'ns-ho abans. Vinga. I els ciris? I allargar, espera't, el ciri, espera que no treballi... Ai! Paita, un ciri, de moment posem un, que és el que tenim. És veritat, un respecte, Montilla, un respecte, vinga. Comencem? Comencem. Tu mateix, tu marques. Montilla nostra catà la cene, sigui santificat el vostre accent, vingui a nosaltres el vostre diner, faci la vostra voluntat, així a Barcelona com a Madrid. La nostra subvenció de cada dia doneu avui i perdoneu-nos la nostra crosta, així com nosaltres perdonem el teu pronom febles. I no permeteu que nosaltres ens fem independents. Ens enlliureu-nos de qualsevol càrrec de confiança, paraula de diputació, i amb el nostre espírit. Amén. Amén. Doncs vinga, havent fet aquesta petició de subvenció, president, ara tornem i aviam si arriba, aviam si s'estiren, perquè escolta'm, amb una conya o l'altra...